Alut-alut, rendah, alut-alut, sunas, sandung, kembang, alut-alut.
s'ha de nonton, morim saquem pinyel, o paul saquem bongor, re en tot camp, la ja van com aquí, la regla, la pitja es prasé, no va d'un gas, menja aquí, un sotem, s'ha de maia, ja van ja d'un sam, ni matar, que tot a ells que s'ha de matar, a l'et, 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 Satu, dua, tiga, 2 menit jalan. Ya, pero tú no se puede mover tu canto en pie.